Bona tarda. En la darrera legislatura en aquest ple es va parlar molt i a bastament del poliesportiu Marina Besòs. I de fet estic segur que en poques setmanes tornarem a parlar-ne més. Justament per això, potser una mica entre tots, hem deixat de banda un altre equipament esportiu de la nostra ciutat que també tenim parcialment tancat, que és el pavelló Ricard. És un equipament esportiu d'una grandària mitjana, no tan gran com el Marina Besòs, però sí que està ubicat en una zona central de la ciutat, justament al costat de centres educatius i que potencialment podria donar servei a una població molt elevada. Des de l'any 2015, la piscina i la zona de fitness han quedat tancades per l'utilització pública. Sí que s'han continuat utilitzant per part d'entitats i en esdeveniments puntuals en diverses pistes poliesportives i diversos equipaments. El tancament parcial de Ricard ha estat un tema recurrent de fa anys. De fet, per fer una mica de memòria d'on venim, l'any 2008 es va realitzar una reforma de l'antiga piscina i edifici annex i concretament es va substituir la maquinària tant de la piscina com també la construcció de vestidors i la reforma o l'adaptació del vas de la pròpia piscina. Només pocs mesos després d'aquella costosa reforma es van detectar problemes greus. Una inclinació feia que els vestidors tinguessin problemes amb l'aigua i la col·locació d'una mena de plàstic en el vas de la piscina es va demostrar clarament insuficient clarament insuficient per poder fer un manteniment i garantir el bon estat a llarg termini. També es van detectar diversos problemes amb temes d'aigües, etc. Amb tot, l'any 2014 es produeix una nova reforma per intentar solucionar els problemes derivats de la primera reforma. Però en aquesta ocasió l'equip de govern d'aquell moment decideix la reobertura parcial de Ricard perquè durant les obres es detecten problemes més greus. En concret, revisant les notícies a la pròpia pàgina web de l'Ajuntament, el govern citava que caldrien 800.000 euros per poder dur a terme les reparacions i només s'han pressupostat 120.000 euros. Això 2014. Per aquest motiu, al gener del 2015, se'n fa una reobertura parcial amb la piscina i la zona de fitness tancades per al públic i entitats. En aquell moment, segons la web de l'Ajuntament, hi havia 700 socis aproximadament donats d'alta, a més de les entitats que utilitzaven la piscina. Des de llavors, diria que tots els partits polítics que s'han presentat tant a aquestes eleccions com a les anteriors portaven d'una manera o una altra al seu programa electoral la reobertura total del pavelló Ricard. A l'abril del 2016, després de molts mesos d'espera, l'equip de govern ens presenta als partits de l'oposició i a la ciutadania un pla director d'esports on s'indicava i es recomanava, entre altres moltes coses, que el pavelló Ricard podria ser susceptible d'una gestió directa per part de l'Ajuntament, atès que per la seva capacitat d'atracció i certes millores podria ser un equipament competitiu, deia aquest pla director. Paral·lelament a això, la Diputació de Barcelona elabora un projecte de reforma del propi pavelló on s'estableixen canvis per adaptar una nova piscina a nous perfils d'usuaris. Aquestes reformes tindrien un cost força més elevat que els 800.000 euros dels que parlava l'Ajuntament el 2014. Per tant, aquí tenim una demostració i tota aquesta explicació que he fet és per demostrar que mentre més esperem en la reobertura, més car es va convertint poder emprendre l'activitat al propi equipament. Tampoc cal ser gaire expert per adonar-se. Després del pla director d'esports no s'ha portat a terme, o almenys des de l'oposició no n'hem tingut notícia o coneixement, d'iniciatives respecte al pavelló Ricard per part del govern en la línia de la seva reobertura total. I aquesta és la raó per la qual el grup d'Esquerra Republicana portem al ple aquesta moció. Bàsicament amb l'objectiu de tornar a situar en el debat públic la reobertura de l'equipament i buscar, donat que tots els partits polítics ho portàvem, o la majoria, al programa electoral, buscar els consensos necessaris sobre el seu model de gestió i la reobertura. Perquè hi ha una cosa molt important aquí, que és on rau aquesta moció o el rovell de l'ou, que és que no es tracta només de fer una reobertura, sinó
Es tracta de fer una reobertura amb uns paràmetres de servei públic i no de recerca del benefici. Què vol dir això? Que el que es busca és que busquem un sistema per garantir que un any després no haguem de fer un tancament per X motius. Durant mesos i anys se'ns va dir que totes aquestes decisions es deixaven o s'aturaven, es deixaven en espera, en pausa, a l'espera del pla director. Ara que ja tenim el pla director, hauríem de fer aquest pas endavant. Per tant, no és cap secret, aquesta moció també busca, des de la lleial oposició, forçar l'equip de govern a que iniciem aquesta mena de debats. Considerem, és la nostra opinió, que cal un cop de timó en aquest tema. La nostra proposta és molt clara i si l'equip de govern hi està d'acord, ja els anunciem, tot i que no cal perquè ja ho saben, que tindran al seu costat de forma entusiasta a aquest grup municipal. La nostra proposta és reobrir completament l'equipament, per tant, tot, amb una gestió municipalitzada i que cerqui el servei públic de qualitat que necessita tota aquesta zona a nivell esportiu. Model de gestió, per cert, que fins i tot, com he dit abans, el propi pla director recomanava. No podem esperar, és la nostra opinió, que una empresa privada ens vingui a salvar un equipament municipal, perquè tots sabem que aquestes empreses, legítimament, busquen el seu propi benefici. Per això cal un pas endavant en una gestió pública i de qualitat. A la moció, als acords, els fem suficientment ambigus per no condicionar aquesta gestió municipal. Si volem escollir la via Xavi Soleil d'encarregar a una empresa que ja existeix, una empresa pública de la ciutat, aquesta gestió, ho podem fer. Si es vol crear un patronat ad hoc, es pot fer. Si es vol fer una gestió directament des de la 7ª planta, es pot fer. Per tant, municipalitzar, gestió pública, dona un ventall suficientment ampli com perquè es pugui dur a terme o perquè tots els partits ens puguem sentir còmodes amb això. Com dic, creiem que en aquests acords hi cabem tots. La voluntat dels acords d'aquesta moció són justament que hi capiguem tots i, sobretot, el que li demanem a l'equip de govern és que siguem expeditius, siguem eficients, siguem pulcres, per no tornar a les derivades que hem tingut al Marina Besòs, aprenem de tot aquell ardu camí de malentesos, no malentesos, problemes legals, etc., que hem tingut allà, aprenem de totes aquelles situacions i que, sobretot, en lloc d'esperar a darrera hora, quan ja sigui completament necessari obrir-ho, perquè si no, si se'm permet la broma o si se'm permet l'exageració, l'edifici se'ns cau, l'hem de donar una utilitat. En lloc d'esperar-nos al moment final, fem-ho ja. I en lloc d'anar fent després, posant parxes legals a les situacions que ens van sortint, planifiquem-ho des del primer moment, com fer-ho legalment perquè després no hi hagi problemes. Per tant, la nostra darrera frase o la nostra darrera intenció seria que equip de govern endavant i sense por. Si realment hi ha voluntat per fer-ho, ens tindreu al vostre costat i no farem més que llegir la conjuntura, però el que sí que farem serà apretar, perquè sí que és un tema que no podem deixar per la legislatura vinent. Hauríem d'encarar-ho aquesta legislatura. I fixeu-vos, i ja acabo, que aquí no he parlat ni del nostre famós superàvit que tenim allà, que no es pot tocar, etc., ni parlo de tot això. Però el que sí queda clar és que el 2014 costava 800.000 euros, el 2016 ja passava el 1.000.000 d'euros, quan ara fem un pressupost al 2020, potser ens trobem que ja anem pels 2 milions d'euros. Per tant, també, si ens donem pressa, farem que el cost sigui molt més baix. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Tots els grups voleu intervenir?